Sense un poder nuclear que la sostinga, la sobirania nacional s'ha convertit en paper banyat. Això ens instal·la en una guerra freda de segona generació que en essència és igual que l'anterior. La llei del més fort i la por a la reacció desmesurada de l'enemic. Un món d'antagonistes que no ens porta a res positiu. A més, els governants globals, planetaris, els de les grans potències, pareixen haver decidit allò del refrany que tots hem sentit i tots coneguem, para lo que me queda en el convento, no diré la segona part per evitar l'escatologia. Els dona igual ja les conseqüències que té un món nuclearitzat, renuclearitzat. Pareix que no miren més enllà dels seus fills o dels seus nets, com a molt. Este és el món que heretarem als nostres fills. Un món que no és que s'estigui construint ara, sinó que ve de lluny. Perquè hem de recordar, no podem oblidar, que els mateixos estats europeus que ara són dèbils i que se veuen en esta cruïlla, en un altre temps no mirarem pèl a l'hora d'aplicar, d'usar com un instrument les seues sobiranies militars i polítiques per a esclafar els pobles perifèrics dels estats europeus. La paradoxa de la història, de les que de tant en tant enregala la història. Darrere de tot això pareix que subyau un ànim impertèrrit que estiga en l'essència humana per conquistar, per tindre el poder omnímode a nivell polític, a nivell econòmic i fins i tot el reconeixement personal al lideratge que alimenta una vanitat desmesurada. Fora està plovent i fa humitat, pareix que la pluja intenta entrar a través dels cristalls, però ací dins encara el té fumeja. Si voleu llegir esta columna, punxeu en el clic, sencera, i passeu un bon dia.